La mare de la Isabel, l'àvia de la Núria, el pare de l'Ivan, el pare del Robert, l'àvia del Brahim, no pararíem de dir noms de companyes, amics, amigues, familiars que ens han deixat en aquesta crisi de la Covid-19. No són números, són vides i és tot el que tenim. I també ha estat patiment. Ha estat patiment de la gent que ens ha deixat, però també de la gent que ha quedat, la que ha vist com les seves persones estimades marxaven. Pensem que moltes vegades no som prou curoses quan parlem de l'amor i nosaltres volem, abans que acabi la nostra intervenció, demanar disculpes si és necessari. És molt difícil, evidentment, en un Parlament parlar del que significa la pèrdua de la vida humana. Per això, aquesta disculpa. Però volem compensar, com a mínim, a la voluntat de tenir una acció política integral en defensar el que és la vida digna. Que tot el patiment que els catalans i les catalanes han tingut els darrers dos mesos sigui revertit i superat amb una centralitat política que sigui la vida digna. Que veiem com transformem la realitat que tenim i com donem tranquil·litat en els darrers anys de la vida a aquelles persones grans, aquelles persones que ens ho han donat tot i que no es torni a repetir el que hem viscut els darrers dos mesos. Sobretot això, sobretot aquest efecte de veure com tantes persones morien i aquest patiment d'una manera socialitzada que podríem dir que ens ha arribat a tot i totes. Una altra cosa és com es viuen les coses, però el patiment, evidentment, que ens ha arribat a tots i totes. I si parlem de vida digna, també volem recordar i fer l'agraïment als treballadors i les treballadores de les residències de gent gran. Creiem que encara no estem sent prou agraïdes i reconeixedores del que han aportat quotidianament, del que ja portaven abans de la crisi, però també del que han aportat en aquesta crisi. De lo dura i complexa que és la seva feina i de lo dura i complexa que s'ha transformat en aquests darrers dos mesos. Per tant, també, per ells i per elles, lluita per la vida digna. Una vida digna com la seva, que com a mínim, des del punt de vista material, econòmic, és també responsabilitat nostra i que li podríem garantir. Creiem que era necessari començar aquesta intervenció amb un exercici d'identificació purament humana. Poc en el sentit analític hem parlat que no sigui lo purament humà. Volíem defugir de les xifres, però no ens volem oblidar, evidentment, que estem parlant a dia d'avui aproximadament de 3.500 persones mortes en la residència de gent gran al nostre país. No creiem que sigui una qüestió de malestrugança o de l'atzar. No volem ser relativistes, això també ho volem dir. I volem, a més, traslladar com ja hi havia elements que, arribada la pandèmia, ho han transformat tot en una catàstrofe. Nosaltres, com a subgrup parlamentari, volem traslladar la nostra anàlisi o la nostra anàlisi. Ja teníem elements i el que significa, evidentment, la pandèmia, que no qüestionem que ningú estava preparat per això, però sí que podíem donar un altre tipus de resposta, evidentment, ha portat al col·lapse. Fora bo que no qüestionéssim ni tan sols que hem tingut col·lapse. I això ha vingut donat també per quatre grans elements anteriors. El primer, les condicions de les treballadores del sector. Si aquest sector s'aguantava abans de la crisi de la Covid-19, era pel gran esforç d'aquest col·lectiu tan precaritzat. Estem parlant de treballadores que poden cobrar la majoria 997 euros bruts, 800 euros nets aproximadament, jornades partides, contractes a temps parcials, càrrega de feina per sobre del que els criteris tècnics estableixen i manca de personal que els provoca encara més feina. Però la professionalitat de les treballadores d'aquest sector no tapa tampoc les males praxis d'algunes empreses. Grans empreses, curiosament, amb la denominació des d'un punt de vista quantitatiu, però que no tenen problema en reutilitzar bolquers, distribució d'àpats freds, no garantir ni tan sols una assistència sanitària adequada. Aquestes condicions eren prèvies al coronavirus i han estat denunciades i explicades en aquesta seu parlamentària durant els darrers anys, tant per associacions de familiars com per organitzacions sindicals. També volem compartir una altra reflexió, i que no sonia forma de retret, però mirin, estàvem votant pressupostos i quan aquí hi ha esmena que possibilita que l'adjudicació d'un servei públic pugui tenir un topall salarial de 1.259 euros, la majoria de diputats d'aquest Parlament
van decidir que això no fos una realitat. Això hagués repercutit en bona part dels treballadors i les treballadores de la residència de la gent gran i els haguessin garantit les seves retribucions. Per tant, no anem a culpabilitzar únicament a les organitzacions sindicals i a les organitzacions patronals. Segon element, l'aposta per un model on les residències de gestió privada i les privades en pagament de places per l'administració ha estat la majoria, són la majoria, i no per una gestió pública. Els darrers anys no hi ha hagut cap govern, i ho hem de dir així, que hagi fet una aposta per una xarxa clara pública de titularitat i de gestió pública. Hi ha hagut una aposta per un model de privades amb concert i conveni i el pagament de la prestació econòmica vinculada al servei per a algunes privades com a forma de finançament. I amb aquesta realitat, evidentment, han arribat els fons d'inversió. I els fons d'inversió únicament venen amb una cosa, a guanyar calés. I amb aquesta realitat, venir a guanyar calés podia significar o trinxar més encara les condicions laborals o donar un mal servei. I moltes vegades el que han significat han estat les dues coses. Tercer element, infradotació econòmica per part de l'administració. A la Comissió de Treball, quan tramitaven pressupostos, van venir a veure'ns patronals i els dos sindicats majoritaris de la mà i ens van dir, amb el projecte de pressupostos, això col·lapsa. Estem parlant d'abans de la Covid-19, però únicament fa 5 mesos. I ens ho van dir. Nosaltres no ens amagarem, que no creiem en un sistema de gestió privada, però tampoc som relativistes quan del que parlen és com es dota econòmicament la gestió privada. I, per tant, volem reconèixer que amb la dotació que hi havia de les residències de gent gran, una de dues, la majoria de qui gestiona, o apreten i escanyen els treballadors i les treballadores o ho fan amb el servei. I, quantament, la manca d'inspeccions suficients o la forma d'inspeccionar. Que algú ens contesti quants inspectors i inspectores hi ha per donar control. Quants? I que algú contesti si aquests inspectors i inspectores, que són molt poquets, abans d'anar-hi a les residències no truquen per telèfon i avancen el dia que aniran. Nosaltres pensem que, evidentment, aquest no és, o aquesta no és una fórmula d'inspeccionar els serveis públics. I amb aquests 4 grans condicionals, el que ja predeterminaven abans de la pandèmia, de la Covid-19, perdó, que hi hagués un potencial col·lapse si ens donava una crisi sanitària com la que hem viscut. Per cert, el que votem avui no és una comissió d'estudi, és una comissió d'investigació. I com a comissió d'investigació hem de veure quins elements determinen el model. Això ja està inclòs i han afectat en la crisi dels darrers 2 mesos. Però també quines han estat les decisions polítiques, administratives i de gestió de les residències privades que han aprofundit més la crisi. O, pel contrari, que han evitat aquest aprofundiment. Nosaltres volem veure les dues realitats, no únicament una. És davant d'aquest context que es fa necessari el coneixement de fets objectius, però també que aquesta màxima institució del país, el Parlament de Catalunya, faci un exercici d'investigació sobre allò que ens ha de permetre evitar que es repeteixi el col·lapse de les residències de gent gran. Aquesta hauria de ser la gran finalitat i el gran objectiu, que mai més es repetís, a banda de discutir el model i a banda de construir un gran model públic de gestió pública de residències de la gent gran. I a títol iniciatiu, algunes de les qüestions que haurem de resoldre en la investigació. I traslladem una pregunta prèvia. De les que hem de resoldre, pensem que si ara fessin la pregunta en aquest ple, saló de plens als diputats i diputades, les respostes serien diferents. Haurem de saber si el Departament de Treball o si el Departament de Treball algú li va paralitzar la compra d'equips de protecció individual. Haurem de saber. Haurem de saber també si el govern espanyol es va responsabilitzar de la compra d'aquests equips de protecció individual i si va posar data i si ho va fer efectiu. Haurem de saber també, i explicar als catalans i les catalanes, per què gestiona els serveis d'assistència sanitària de les residències de gent gran no a través del sistema sanitari públic. Haurem de saber també per què hi ha hagut algunes empreses privades que li han volgut fer un pols, primer al Departament de Treball, i si això ha passat, i després al Departament de Salut. Però també si hi ha hagut algunes empreses que han omès les seves obligacions i fins i tot algunes que han volgut desaparèixer de les seves responsabilitats. O fins i tot si hi ha hagut qui ha donat ordre d'amagar dades. Tot això, que no ens posaríem ara mateix aquí d'acord en resoldre d'una mateixa manera, és el que ha de ser l'objecte d'aquesta comissió. I que ningú s'equivoqui. A nosaltres, a la CUP, no ens mou la venjança. El que ens mou és una finalitat de justícia social.
L'atribució de responsabilitats penals no és subjecte d'una comissió d'investigació, això són els jutjats. Aquí el que hem de respondre, evidentment, és per veure els elements que ha causat aquesta crisi sanitària. Això sí, també volem dir una altra cosa, no ens tremolarà mai el pols per poder conèixer els fets objectius i els fets reals, però evidentment el que ens mou és el respecte per l'honor a les persones que ens han deixat i a les persones o les seves persones estimades que encara continuen patint. Diputat, gràcies. En nom ara del subgrup parlamentari del Partit Popular de Catalunya, té la paraula el diputat senyor Santi Rodríguez.